Bé, doncs, mentre ens anem sentant, primer de tot, doncs, agrair a Ecoserveix i a l'Ajuntament de Sabadell que hagin comptat amb la xarxa per la sobirania energètica. Per la nostra part, doncs, és tot un plaer poder participar en aquests espais de transformació, de transició, i poder aportar el nostre gra de sorra. Bé, perquè pels que encara no tingueu constància de què és la xarxa per la sobirania energètica, és un col·lectiu format, bueno, és una xarxa format per diferents col·lectius, entitats, que parteixen dels mateixos principis, parteixen d'uns mateixos ideals i que comparteixen espais de transformació i de transició. Entre altres col·lectius podem trobar, doncs, l'Observatori del Deute de Globalització, Enginyers Sense Fronteres, també tenim l'Aliança contra la Pobresa Energètica, Som Energia, Som Mobilitat, diferents col·lectius, cooperatives, dins del sector energètic que treballen dia a dia per la transició energètica i per assolir un sistema 100% renovable, democratitzat i descentralitzat. A partir d'aquí, la xarxa per la sobirania energètica. Realitzem diferents tasques, activitats, promovem, doncs, el debat, la formació, organitzem sortides, anem a fer visites a llocs on hi ha un impacte directe cap al territori, un impacte ecològic, i per visibilitzar tots aquells conflictes que estem vivint avui dia. A part de totes les jornades i tots els informes, treballs, projectes que estem desenvolupant, sobretot per potenciar i visibilitzar aquests conflictes. També treballem molt la incidència política. Entenem que per poder transformar la societat cap a aquells principis de sobirania on les persones haurien de tenir dret, veu, per poder prendre decisions dins del marc regulatori energètic, llavors nosaltres fem incidència política davant de, bàsicament, sobretot en els ajuntaments, tot i que també treballem a escala territorial, a nivell català. Llavors, en aquest sentit, portem dues propostes municipalistes, dues propostes perquè tots els partits polítics se les facin seves. Nosaltres, després de diferents processos de debat, formació, presa de decisions i visibilitzar què és el que realment podria arribar a assolir aquest nivell de sobirania energètica, els mostrem, els posem sobre la taula i òbviament, compartim aquestes propostes amb els partits polítics de tots els municipis que vulguin prendre part. Llavors, la primera va ser el 2015 i ara la del 2019. En aquesta proposta de 2019 hem diferenciat entre diferents àrees en les quals trobem pobresa energètica. Hi ha diferents propostes encarades per combatre la pobresa energètica, la participació, que més que participació es pretén promoure espais de cogovernança, codecisions, juntament amb els ajuntaments. No només es pretén que s'escolti, sinó que es prenguin decisions a partir del debat generat. Propostes de mobilitat, propostes de distribució per recuperar les xarxes de distribució, propostes de comercialització també, per tal de fer front a aquelles males praxis de moltes empreses que ja coneixem, que igual ja no cal que mostrem i visualitzem avui dia. Ja tothom qui vol pot saber totes aquelles males praxis, tots aquells conflictes que s'han generat a partir dels poders dels interessos econòmics de moltes empreses, conegut com l'oligopoli energètic. I una de les nostres àrees principals aquest any ha sigut la lluita per les dades, la propietat de les dades. En aquest cas parlem de les dades que generen els comptadors de les nostres llars, de les empreses on treballem, cooperatives, sigui quin sigui el punt de subministrament. Per què? Doncs perquè es considera que aquelles dades que es generen a partir del nostre perfil de consum, a partir de les nostres necessitats, doncs,
nosaltres concluem que haurien de ser nostres, haurien de ser de cada punt de subministrament, hauria de ser de cada unitat de convivència. Llavors, a partir d'aquí, analitzem com està el sistema, com està la regulació i cap a on anem. Per tant, el nostre marc arriba fins a Europa. Hem de posar la mirada a sobre de la legislació europea amb els diferents paquets energètics per tal de poder veure exactament quines són les indicacions i els camins que ens s'estan determinant a nivell europeu i en el qual molts països ja han començat a desenvolupar estratègies en aquest sentit. A partir d'aquí, amb aquest debat, amb aquestes propostes i aquesta regulació, ens preguntem com estem en aquest moment aquí a Sabadell, el territori, sota quin marc ens trobem i cap a on volem anar. Llavors veiem que ara mateix hi ha una intensa lluita per obtenir aquestes dades, obtenir el control d'aquestes dades, al qual, si anem per un camí, serà molt complicat que puguem arribar a generar o a prendre part d'una transició energètica més activa des de la part del consum. Si les dades no estan a les mans de cada consumidor, consumidora, no podrem establir estratègies, no podrem ser conscients, no podrem prendre consciència del que genera aquestes dades. Per altra banda, tenim que si realment, finalment, podem aconseguir aquest accés en un imaginari on les dades poguessin venir directament a una aplicació mòbil, per exemple, no? Posats a imaginar què seria el més fàcil per nosaltres, doncs poder tenir totes les dades que estan generant en cada moment i fins i tot veure què estem pagant en cada moment i fins i tot veure quin impacte ambiental s'està generant en cada moment des de la nostra llar. Això seria l'ideal i és allà on prendríem consciència plena per tal de poder començar a reduir i a ser partícips dins de la transició energètica. Sense enrotllar-nos més, passarem ja a escoltar realment aquestes veus, aquestes ponències que han vingut, aquestes persones dins del sector energètic que ja porten molts anys treballant i segurament ens generaran moltíssima informació que ens permetran després crear un espai de reflexió, debat i poder començar a visibilitzar, a poder veure cap a on anirem i què podem fer per tal de veure doncs, quin és el camí a escollir i quin seria el que més ens interessaria a totes. A partir d'aquí, doncs, avui amb nosaltres tenim a Sabrina Lavado, de PR Advocats, Prat Rubí Advocats. Molt bon dia, Sabrina. Tenim també Xavier Massa, de Quilòmetre Zero. Bon dia. Avui també havia de venir Tània Martín, però finalment ha vingut en Gerard Hernández, de FACUA, Catalunya, Associació de Consumidors. Bon dia, Gerard, i Virgínia Miges, Associació de Blockchain de Catalunya. Llavors, clar, ja sabeu, com podem veure, venen de diferents branques dins del model energètic. Tenim la part regulatòria, legislativa, tenim la part tecnològica, la defensa dels consumidors i consumidores i una de les propostes també, com és el blockchain, podrem determinar com encaixa aquest nou món digital dins del sector energètic.